Yes, som la Marta i el Miquel, la delegada. i els seus delegats. Tot això que us explicarem ara ho fem amb una app que s'anomena Editio. Entrem a tutoria. Ara veiem que està posada una pàgina que s'anomena Tasques fetes. Si, per exemple, algú ha portat les vacunes, li posem una creu vermella i una creu. Una cara vermella i una creu. Les creus de deures són quan la Maria José envia deures, qui no els ha fet té una creu de deures. I quan tens 3, estàs castigat sense pati i tens una bandera vermella. Com per exemple aquest exemple. Després també tenim el mateix amb les normes, que si el teu comportament és incorrecte, també és el mateix que acumules 3 faltes i una bandera. I després hi ha els positius. Quan tens 2 el pots canviar per no estar castigat i així no estàs castigat al pati. Ens vam fer delegada i sotsdelegat per una votació. L'elecció consisteix en presentar-se delegat o sotsdelegat i mirar quantes creus té. Ja que hem de ser responsables i autònoms per representar tota la classe. Els alumnes votem i qui té més vots guanya. Esperem que us hagi agradat la nostra exposició. Fins una altra. Adéu.